Molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui tornem a estar molt a prop del mar perquè som al càmping Les Palmeres de Tarragona. M'acompanya el que és el responsable de la restauració del càmping, però que també és el president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria del Baix Gaià, el Jorge Piera. Molt bona tarda, Jorge. Bona tarda. I per què som amb el Jorge? Doncs perquè venim a parlar d'unes jornades gastronòmiques que tiren davant l'associació, que són aquestes jornades que posen el focus en dos productes del territori, com són el calçot i la carxofa. Segona jornada, segona vegada que és aquesta jornada aquest 2024. Sí, la primera va ser el 23, i aquest any hem afegit la carxofa per poder tindre més restauradors que puguin participar en aquestes jornades, ja que el calçot una miqueta... Alguns es queixaven que no tenien calçot, no? I amb la carxofa també dona molt de joc, i per fer plats, per fer arrossos, per fer truites, bueno, pot fer moltes més, també moltes coses, igual que el calçot. I bueno, així també ampliem una miqueta l'oferta. En què consisteixen exactament aquestes jornades? Els restauradors simplement inclouen plats utilitzant aquests productes a les seves cartes? Bueno, aquesta és una opció, i l'altra és fer també un menú entorn de la carxofa o del calçot, que cadascú pot escollir. D'aquesta manera podem tindre restaurants, podem tindre bars, podem tindre també tot tipus d'hostaleria que pot fer més coses, no sé, que ser un restaurant per poder participar a les jornades. Cadascú escolleix, hi ha gent que fica a la carta plats, hi ha gent que fa un menú. D'aquesta manera el que fem també és que duri més temps, durarà crec que són 2 mesos, i també agafem la Setmana Santa perquè volem donar a conèixer, quan estem a tope, no només reforçar la temporada baixa, sinó també la temporada alta, que tots els restaurants que tenim més visites, que normalment és a la platja, també donar a conèixer que també al Baix Gaià tenim també mar i muntanya, no? O mar i interior, no? Perquè també la gent pugui saber que també tenim restaurants al Catllà, a Nou, a Salomó, a Roda, no? Només aquí a la platja, que tothom ja coneix, a Altafulla, a Torredembarra, a Creixell, a Rosan Cayetà, no? I bueno, al final és donar a conèixer que aquesta Baix Gaià és un lloc on es pot menjar molt, molt, molt bé, hi ha molts restauradors i bons, i volem fer molt el foco perquè tothom ens tingui com una destinació de gastronòmica. Comentaves, no?, aquest Baix Gaià, que són molts municipis, no?, des d'Altafulla, Torredembarra, fins allà al Roc de Sant Gaietà, que potser seria el punt més allunyat. No sé quants establiments s'han sumat en aquesta iniciativa. Són 22 establiments, la veritat és que estem molt contents, perquè també quan ho parlem, ara molts estan tancats, obren per Setmana Santa, alguns tornen a tancar i no tothom està dins. Per això aquest any també fem les jornades de l'arròs i també les hem ficat del juny, des de finals de juny fins a setembre, agafant tot l'estiu, perquè és el que et deia abans. D'aquesta manera, donar a conèixer que tenim una associació, que som molts restauradors i que l'objectiu també fem que la gent, si cada vegada que visita un dels restaurants li fiquem un segell, i d'aquesta manera quan vas a 4 de diferents poblacions et donem un regal, i també entres en un sorteig de 10 regals dels nostres partners i col·laboradors de l'associació. I per què el calçot i la carxofa? Perquè clar, abans ho comentàvem, no? El calçot és un ingredient o un producte que relacionem estretament amb Valls i amb l'Alt Camp. Ja, com també parlàvem abans, no? Aquí sempre guanyem els concursos del millor calçot, no? Guanya Altafulla, guanya Torredembarra, som una comarca productora, i també que la gent ho sàpiga, no? Que a vegades no sabem el que tenim a dins de casa fins que ens ho diuen des de fora, no? I sí, que també no només pensin en Baix, sinó també pensin en el Baix Gaià. I quines possibilitats gastronòmiques es pot donar? Vull dir, tu també ets restaurador, no sé quina proposta, potser més innovadora o potser no, tu proposes en algun dels teus restaurants? Bueno, nosaltres tenim un restaurant japonès a Torredembarra, que és Quatro Maquis, i fem uns yakisoba amb carxofa, que això no, jo no ho havia tastat, i la veritat és que quan ens ho va donar el xef ens va agradar molt. També farem, això ja és més típic, la carxofa amb un ou escalfat i pernil ibèric, un arròs de carxofa i rap, bueno, diferents plats, tenim diferents restaurants, també tenim l'Òxit de Torredembarra, tenim també el Quatre Lates, i a cada un d'aquests restaurants farem una oferta diferent, igual que faran tots els nostres companys, que quan van fer la presentació realment hi havia coses que eren superinteressants i que a la gent li encantaran, i això és el que busquem, que tothom ho pugui tastar i que quan més coses tastem, pues millor, no? I que la gent ho passi bé aquí al Baix Gaià, que aquest és l'objectiu, disfrutar i menjar.
És a dir, que no, hi ha restaurants que fan propostes més tradicionals o que ens sorprenen menys, i en canvi restaurants que potser proposen un perfil més de fusió on podem veure usos més sorprenents. Sí, l'altre dia hi havia una escuma de calçot, no?, que feia l'Àlex d'aquí de la Riera. Pues bueno, al final trobaràs de tot. Trobaràs més producte, i també la gent que amb el producte pues, fa escenificacions, fa coses bueno, pues, que, molt pensades, i que també al final tenen un gust increïble. I no comentaves una mica aquesta tasca de l'associació, que és sempre dinamitzar la restauració del territori, tant en temporada baixa, però en temporada alta també. Sí, perquè és la manera que també ens coneguin, no només... Perquè hi ha molts restauradors que segur que no, potser no saben que tenim la EH i que també tenim la Junta del Baix Gaià, no? Aquest any a la nostra Junta hem afegit gent jove també amb moltes ganes i amb molta il·lusió, i el que busquem és ser tindre molta força, i al final tots units fem més força, no? I això és el que busquem, que ens hem de veure els restauradors tots com complementaris, no com competència, i que si anem tots junts i tots remem a la mateixa direcció sempre arribarem més lluny. Doncs ja ho sabeu, ara per ara podeu gaudir en 22 establiments d'aquestes jornades del calçot i la carxofa, però bueno, si no us dona temps, tampoc passa res, perquè després vindran les jornades de l'arròs, i bé, això és no parar, sempre la gastronomia no para, no? No, aquest és l'objectiu, que aquí al Gaià si no tindrem jornades, rutes, també estem preparant la ruta del vermut pels matins, avui en dia està molt de moda el vermuteo, el tardeo, també ho estem posant, i volem posar molt també el focus en aquest tema, vermuteo, tardeo, i també farem les jornades del calamar i el cargol per a final d'any, d'octubre a novembre. Doncs ja sabeu, no hi ha excusa per no provar la gastronomia del territori. Moltíssimes gràcies al Jorge Piera, el president de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria del Baix Gaià, i nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu!